Hola, soc Esther Miranda Miró, alumna de segon de batxiller artístic, i presento el següent tema, diversitat en les relacions afectives, poligàmia. Aquest treball naix després de visualitzar La boda de Rosa, d'Iciar Bollaín, i de qüestionar-me per què la protagonista decideix casar-se amb ella mateixa. Aleshores, després de tota la recerca, he elaborat uns certs punts que intenten explicar què és la poligàmia i per què sorgeix. Primerament, tenim què és la poligàmia i per què sorgeix. Després, la diferència que hi ha entre autoestima i narcisisme. I a més, quina és la importància de l'autoestima en l'amor i en aquesta relació. Per una altra banda, tenim la diferència entre la solteria i la solitud. A més, quins són els estereotips i els convencionalismes que van de la mà darrere d'aquests dos termes i la diferència que hi ha entre ells. A més, busque alguns referents reals i es compare amb personatges del cinema i de la literatura. El que pretenc en aquest treball és donar visibilitat a aquesta nova relació i sobretot entendre que les persones evolucionem, o almenys intentem evolucionar, i les nostres relacions també.